Benvinguts al Freaky Online Càpsula 609. Ens anem a Norma Editorial i ens en anem amb un àlbum autoconclusiu que és La Maestra. La Maestra de Yves Lavandier i Carole Muriel. Uh, aquests autors ens parlen de què i què, de què va La Maestra. D'entrada, l'edició format... Uh, gran, franco-belga, gruixudet, no és un supertotxo, però és una història autoconclusiva que en el fons porta dos volums, amb unes guardes molt xules, on tenim aquí a una part dels protagonistes i aquí l'altra part dels protagonistes, aquí tindríem, diguem-ne, els adults, i aquí, a part de la mestra, tindríem els alumnes. De què va la maestra? A Bretanya, 1944. Els aliats ja han desembarcat a Normandia però, evidentment, França segueix ocupada i aquest, eh, lloc de la Bretanya, un poblet petit de la Bretanya, hi han les, eh, milícies i els els alemanys encara estan controlant el tema. Hi ha una petita escola de poble amb aquesta professora que té alumnes com passen a les escoles de poble de diferents edats i tal que eh, té un alumne que resulta que està amagat i que és jueu i que volen agafar els altres, a les milícies eh, locals. Eh, la professora decideix fugir amb tots els alumnes, crear una espècie de joc de camp eh, per intentar de salvar aquest noi. Una història realment eh, potent, de, eh, al mateix temps d'entretinguda i amb un toc d'aventura, d'aventura rural, que eh, funciona molt bé, amb uns personatges que també estan molt ben posats i amb uns canvis en els alumnes, de la família que venen, d'on són, eh, quines influències polítiques tenen, que faran que hi hagin eh, certs conflictes interns en aquest eh, grup de fugida. El dibuix, el dibuix està realment molt bé, té aquest toc d'anime, anime eh, aquest, eh, molt, molt, molt amb toc d'anime, aquí és el segon volum, són com dos, dos volums en un, seria un integral, i eh, és una, una història que passa en, en poc temps, realment, és, és un dia i una nit, com aquell dia, i un, dos dies, com a molt, i és aquesta història de persecució per aquest poblet idíl·lic, en el fons, en un moment eh, d'ocupació eh, nazi i en el mateix moment en què les tropes eh, aliades estan entrant a França. Salut i a llegir còmics!